Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Hola, bona nit. Som La Cora Lavedra i la Paula Bossé i això és Joves Precàries. Bueno, feliç Dia Internacional del Joc. Vinga! Ho sentim? Ole! Feliç Dia Internacional del Joc. Ah, no! Que avui és 1 de juny, que és Dia Internacional de la Infància, no del joc. El diumenge volíem parlar de joc, però el circ de la democràcia es va imposar. Aprofitant els temes que lliguen, aprofitarem la secció d'avui. Però al moment estem parlant del 1 de juny, del 28 de maig que van ser eleccions, però si avui estem a 28 de setembre, de desembre. Bueno, sí, Sí, no no sé. de sempre i tot. 28 de... De setembre. I no és diumenge, a més a més. No, avui estem a dijous i fem un programa diferent. Diferent, sí. No, fem el mateix programa, però molt fora de la data que ja hem proposat. Ah, exactament. Avui tirarem el programa endavant, però ara seguim tal com teníem establert. I tant, no farem un altre guió, no? Doncs res, tornem a començar. Avui dijous 28 de setembre està sonant la cançó de Happy. Mentrestant, es nota que portem molt temps sense fer programa, perdoneu la distracció. Tornem a començar. Avui, 28 de setembre, Què celebrem, Paula? Avui celebrem que no me'n recordo com era el dia i us ho llegeixo en 0, no sé, això... Perquè no ens l'hem ni apuntat el dia que era avui. Això estarà estupendo, el dia d'avui. No trobo el puto... Vale, una cosa, lo de la galeria del mòbil, us passa que la perdeu dintre de les aplicacions? Vale. És que Ja a vegades, a més, canvia de... D'icona, però ara fa molt temps que hi ha la mateixa, Ja, bueno. Vale. És el dia per la despenalització i la legalització de l'avortament. Ole! Feliç Dia Internacional de la Despenalització i la legalització de l'avortament. Això mateix. I tornem a cantar la cançó. És igual, seguim. Vinga, Ja l'heu sí. escoltat prou, la cançó. Sí. Però a veure, ja tenim un guió escrit, l'aprofitarem en comptes d'improvisar durant 1 hora sobre temes de l'avortament, així perquè sí, però resulta que té una mica a veure el que havíem pensat. Sí, curiosament sí. Però aviam, el dia 28 de maig era el Dia Internacional del Joc, no? I què diu aquest I dia? el Dia Internacional del Joc és un dia escollit per donar valor al dret a la infància a jugar. I si hi ha un dia de l'Scrabble, que és el dia 13 d'abril, un del trencaclosques, que és el dia 29 de gener, i també un del videojoc, que és del 29 d'agost. Només faltaria que no hi hagués també un dia del joc. Home, evidentment, n'hi hauria d'haver de tots els jocs possibles, no? Sí. I avui dia de l'infant... I avui... Imagina't... Bueno, en fi. Dia de cada joc seria un puto merder perquè no acabaríem mai. O sigui, cada dia seria com a mínim 2 jocs. O més. Ja. Bueno, és difícil, complicat. Sí. Però vaja, avui dia de la infància, però els joves també juguem a jocs, no? I no només a videojocs com es pensen els adults. I si haguéssim de triar els jocs que ens agraden, I ara em sona l'alarma del mòbil ja, és que és el que faltava en tot això. És que són les 10.
És hora de joves precàries. Vale, va, quins jocs t'agraden, Cora? Una mica de tier list. A mi m'agrada bastant. Tenim un joc a casa que es diu no sé què, Imburano, vale? Que és de construir cases i aquest m'agrada bastant. I el 3, joc de cartes mític i típic, si no sabeu quin és, no dubteu en jugar-hi perquè em flipa. A mi, digueu-me bàsica, però m'agrada bastant el Dixit. Que raro. Per algo fem l'horòscop a vegades amb Dixit. No, i el de Mind i aquests jocs així també em molen bastant, com els que són més col·laboratius, saps? No perquè sigui de cau, però... No, què va. Vale, seguim. És que hi ha molts jocs i quan es posa un de moda és com que tothom el té i és uau, em flipa aquest, no sé què, com quan es va ficar de moda l'Exploding Kittens que l'anunciaven al metro i tot, no? Amb el Sushi Go això estic convençuda que també ha passat. Sí, segurament. Però una cosa, des de quan els jocs de taula valen els diners que els fan pagar? Sí, no, total. Però aviam, també suposo que depèn una mica del joc. Ens hem intercanviat el guió completament, estem fent l'un el que hauria de fer l'altre i a part no ens hem subratllat res. Però a veure... Però el nostre convidat fa molt bona cara. Nosaltres no. Seguim. Però al final la indústria de la joguina mou calés, o sigui, gairebé tots els infants com a mínim de Catalunya juguen a jocs, compren jocs, els hi arriben regals per Reis que són jocs, perquè al final és això, hi ha jocs que van des dels 0 als 3 anys fins a l'edat adulta completament, hi ha jocs que de fet només són per adults. La cadena més famosa, agafo jo ja el meu teu torn, sisplau. La cadena més famosa de joguines d'aquí a Espanya es diu Famosa. Dilo! Les muñeques de Famosa, i tant! I és una marca que es va crear el 1957 i és la mateixa de Nenuco, Pinipon, Nancy... Home, mítics i típics. Tenien un anunci de quan els nostres pares eren petits, de fet, aquests de les muñeques de Famosa, que era bastant divertit. Les muñeques de Famosa se dirigen al portal, i ja no sé més. I els barriguites també creus que són seus o què? No ho sé, però sí. No m'he tragat jo anuncis de Famosa, o sigui, en plan de Famosa al llarg de la meva vida. I em neix la curiositat, ara fan joguines més friendlies o segueixen sent igual de canòniques que abans? Doncs jo crec que no, jo crec que algunes marques sí que s'ho miren una mica més, però al final, si tu mires una mica un catàleg així per sobre de joguines, veuràs que els cotxes sempre els anuncien nens i que les ninetes sempre van per les nenes, amb colors rosa per les nines i colors vermell, blau, negre... Em pregunto si més no, si els nens segueixen jugant amb joguines o utilitzen molt més el mòbil dels pares. Doncs ojo, que això dona per un altre podcast sencer, perquè probablement aquí tenim un problema gros. Sí. Però, en fi, com que això donaria per un altre dia internacional... I no ens posarem amb la pel·li de Barbie? No ens hi posarem. I les grans marques... Perquè ja ho ha parlat tothom, això de la Barbie, i a nosaltres ens agrada parlar d'aquelles coses que no parla la gent. Vinga. Entrem a les anècdotes precàries, que d'això sí que en sabem, de ser precàries. Què t'ha passat aquesta setmana, Paula? Mira, doncs jo volia explicar una anècdota avui molt pringada, i és que havia quedat amb els meus companys de classe per fer un treball, i sí, he sigut la persona del grup que acaba fent la majoria del treball. Em pensava que havíem superat aquesta etapa, però sembla que no. I l'anècdota precària és en si que havíem quedat per fer el treball a les 12:30 i arriba un xaval del grup i diu no, jo és que a la 1:15 m'he demanat pelo. I jo, però com vols que fem el treball en 10 minuts, saps? Espero que sortis guapo, com a mínim. Bueno... Total, no ho sé perquè no l'he vist després de la pelo, òbviament. I una diu, doncs jo havia d'anar a treballar. I ha marxat inclús abans del de la pelo, 2 hores abans de que comencés el curro, pensant, tia, però... Però has d'anar fins a la Cerdanya? Ara en sèrio. A treballar? Respecte súper, vull dir, són coses precàries. Haver-te de demanar pelo just en aquest horari és perquè realment vas molt liat a la vida. O perquè te la suda completament la vida. Ja. Tu és veritat que tens males experiències amb persones que fan treballs i per tant...
Bueno, i en general és que hi ha molta gent, més de la que ens pensem, que els hi suda completament tot el que tu hagis de fer per treure'ls les castanyes del foc. Ja, això també tens raó. Bé, explica't la teva anècdota, perquè si no se'ns anirà el temps a sobre. Vinga, doncs la meva anècdota, bueno, bàsicament, ara no ho veieu, però porto una samarreta del revés, d'acord? Perquè jo, no sé si us hi havíeu fixat, però jo cada programa porto una samarreta diferent. Ho faig expressament. Al principi no, però quan me'n vaig adonar que cada programa portava una samarreta diferent, em va fer gràcia la idea i vaig decidir que portaria una samarreta diferent. I avui... Té les samarretes marcades, en plan aquestes ja les he portat. Bueno, inclús em repasso els podcasts per saber quina samarreta portava. Llavors, què passa? Que jo he anat a la feina, he sortit de la feina, al final no he passat per casa i me n'he donat que portava una samarreta que ja m'havia posat en un altre podcast. I com que portava la de la feina, que és aquesta, he decidit girar-me-la per no fer propaganda de la meva empresa i ara vaig amb la samarreta de la feina del revés. I amb l'etiqueta por ahí, Sí, amb l'etiqueta aquí. Del Decathlon? Ah, no, aquesta no és del Decathlon. Vale, doncs explicades les anècdotes precàries, passem a la secció. Entre gestions. Aviam, Paula, quines gestions tenim pendents per avui? Puf, sí, t'ho expliqués. De fet, tantes gestions que no vaig poder fer el programa quan tocava, però dit això, entre les gestions parlarem avui sobre salut sexual i reproductiva. Hombre, temazo, però ojo, aquesta és una broma d'aquell moment, però la tirarem endavant, que ara que tenim els fatxes als ajuntaments, potser ens cancel·len el programa, depèn del que diguem. Per tant, aquí haurem d'anar amb una mica de peus de plom. No, home, no. Tampoc farem avui la xarxa de les tites amb herpes que posen a l'ESO. Tasty. No. Però, a veure, al final les joves són precàries en aquest tema, no? I tenim un estigma sobre ser potencialment contagiades per ETS vàries. O que són molt promiscues, cosa que diu molt de la nostra societat, al final. Però és que al final la nostra educació sexual ha estat els vídeos pornos i dibuixos de tites als pupitres. I pensant en els nostres pares que van aprendre el sexe a partir de revistes, doncs, i de comentaris del seu cunyau, no sé. Però bueno, el sexe sempre es mofa... Els comentaris cunyaus hi segueixen sent, Sí. No són cosa del passat. El sexe és sempre una mofa, mentre que la sexualitat segueix sent un tabú. A casa, a l'escola i sovint també amb els teus amics o inclús en la parella. Sí, de fet, amb això que comentes de que nosaltres ens hem endinsat en la salut sexual a través del porno, ara ens estan fent una sèrie de documentals al Sense Ficció que va justament de generació porno. Ah, sí? No sé si acabem d'entrar nosaltres buscant gent més jove, o sigui, les entrevistes que fan són a gent més jove, però bastant top, bastant interessant. Xulo. Però saps... I al final... Digues. No, digues. No, que al final tot això del sexe sempre l'envolta un núvol de vergonyetes bastant important. Però saps que no serà tabú? Què? Que algú et pregunti, ei, vols ser mare? La pregunta. I la falsa... I això és el rellotge biològic i... A veure, quina necessitat tenim de tenir fills ara mateix si no ens podem ni gestionar la nostra pròpia vida. Bueno, no, i aquesta idea, no?, de que s'ha d'utilitzar el condó per no quedar-se embarassada, no? Vull dir, com a dona, no?, com a haver de... Però ja utilitzeu condó, no? És com, ei, si no vols bombo, doncs tens diverses opcions a part del condó i a més, en plan, té unes altres funcions principals, no?, també, aquesta eina. Com per exemple, quines... Pues totes les barreres de prevenció, no?, per totes les ETS, per ficar un petit exemple. Només són per noies, normalment. Ja. Vull dir, o sigui... Està clar, el que passa que els condors s'utilitzen en tot el marc de les sexualitats, el que passa que quan a noia et fan la pregunta del condó ja és només perquè no et quedis embarassada. Sí. I és que, vull dir, sembla que ell no se l'hagi d'involucrar en aquest tràmit més enllà de que porti el condó ben posat, no?, i que no hi hagi cap incident amb el tema. Perquè, bueno, hi ha altres mètodes en estudi perquè siguin els homes, no?, els que utilitzen mètodes preventius més enllà, no?, de la barrera física per no generar un embràs, però no acaben sortint al mercat per temes d'efectes cap a la virilitat de l'home o efectes relacionats amb la pèrdua del cabell, per exemple.
efectes hormonals, però a veure, al final també poden fer-se una vasectomia, no? Sí, el que passa que amb la vasectomia no hi ha marxa enrere. No, al final Ai, no podran complir en la seva missió planetària de... ser mare o pare. Exacte. Però al final que cadascú decideixi el que vulgui mentre gaudeixi del procés, això per descomptat. Perquè el temazo del qual mai es parla quan xerrem sobre salut sexual, al final és el plaer. Sí, cadascú viu la sexualitat de la seva manera, però l'eix de plaer també és salut, no? Quines ferides obrim a la joventut entorn a la sexualitat que impedeixen, no, gaudir plenament quan només els estem parlant de totes les ETS que poden patir si intenten tenir plaer, no? Sí, però al final també, d'alguna manera, jo crec que està derivat una mica de la pressió estètica, no? De la violència estètica, al final. Aquesta por de mostrar el plaer per no mostrar el no control o al contrari, girant la truita, fer veure que t'agrada una cosa quan no és veritat, simplement per fer content a l'altre. Sí, la veritat que és una d'aquestes, no, ferides i traumites que ens dona el patriarcat i la història personal de violència a totes les dones i trans que hem patit, no? O sigui, crea unes barreres mentals molt totxes entorn a poder gaudir del nostre propi plaer. I imagina't les dones mutilades, al final, que els treuen el clítoris quan són ben petites per tal de que només serveixin com a òrgan reproductor i que no puguin tenir plaer a través del sexe. Completament, i a més la libido i el plaer són temes importants i és maco trobar estratègies que ens ajudin a sentir-nos més segures, més excitades per poder gaudir d'una bona estona, no? Amb un mateix o amb un altre o amb les persones que siguin. Sí, sí, i ojo, que a vegades també és difícil descobrir què t'agrada, què et deixa d'agradar, però si no proves coses diferents al final tampoc no acabaràs sabent-ho mai. Completament, sí, sí. Traient això, bueno, l'altre dia vol dir família, així que no me'n recordo expressadament del tema, però sí que, bueno, vaig llegir una història sobre una dona que acabava, no sé si era de la Índia o una cosa així, doncs que per ella poder aconseguir compreses a la farmàcia o al supermercat, com que tenia, no, un problema d'escassetat econòmica, es veia obligada a haver de fer certes pràctiques sexuals amb la persona que venia a les compreses per tal de poder obtenir compreses, no? I al final, si és un dret universal que hauria de poder, no, doncs, tenir tothom i que després aquesta persona hagi de passar, no, per tot un procés com el que és haver de tenir un fill o haver d'avortar un fetus, no? I que això és i que tenint en compte la situació, probablement aquesta dona no podia avortar. Probablement no. Però a veure, el tema de l'avortament, ojo, temazo, sí. Perquè també se'n parla molt poc al final. La majoria de vegades va reivindicar nosaltres parim, nosaltres decidim que ha de ser legal i tota la pesca, però és que va molt més enllà d'això. Sí, per descomptat. No sé, els que estan en contra de l'avortament pensen que és una decisió com superfàcil o alguna cosa, saps? En plan, rotllo, que va, segur que ha de ser un camí superdifícil de seguir, no? I que t'acompanya per sempre, també. Però és que, a més, és molt fàcil, si no has avortat mai, dir que avortar és la cosa més fàcil del món mundial. Sí, com jo, si em quedo embarassada, avortaré, no? Bueno, exacte. Pensa, o sigui, cuidado, no? Vull dir que tindràs també una teràpia que t'acompanyi, etc, perquè no és un procés com... Sí, com total. Si res, no? Igual que també és molt fàcil apalancar-se en el com que no ho hauré de fer mai perquè no et pots quedar embarassat. Yeah. Aquesta és la part de la gent que no es pot quedar embarassada. Però en cap cas és així, això està clar. Bueno, i el pitjor de tot és que encara hi hagi països on no sigui legal fer-ho, vull dir. És que això sí que fica la pell de gallina. Ja no només és aquesta cosa de avortar és molt fàcil i passes tot un dol físic i emocional, però és que a més se t'analitza, se't jutja, perquè estàs temptant contra el dret a la vida. Uf! Sí. Al final la comunicació és clau en tot això, però ens callarem ja amb el tema de l'avort, sí. Perquè ni una ni l'altra som sexòlogues i encara liarem. Ni estem prenyades. Tampoc. Llavors... I res, donem pas a la invitada d'avui, no? Home, l'especialista, que per alguna cosa... La tenim aquí.
Vinga, endavant. Ui, doncs... Hola. Càmera. Seguim tenint el mateix problema que fa tants mesos, que és que... Ara. Hola. Doncs avui tenim a la sorpresa eren dos. Sí. I de què ens ve a parlar, vostè? Mira, jo vinc com a especialista en aquell tema que parlàveu avui, que li anomeneu sexualitat, jo li anomenaria il·luminació, acte d'adoració a Inanna, la deessa de la fertilitat, o l'anomenaria l'acte de la vida, allò que ens mou, allò que ens fa transportar fins a un altre ésser per tal d'aconseguir plaer entre els dos. Jo la veritat que he estat molts anys que em pensava que l'únic camí que havia de seguir... No, està estupendo, que m'hagi quedat sense veu. Ens ho ha dit el Roger Casadessos, número Gràcies, 4, Roger. no se sent a la sorpresa. Bé, doncs jo estava explicant que jo això de la sexualitat ho anomeno il·luminació, ho anomeno l'acte que ens mou a la vida. Utilitzo... Però aleshores vostè no parla en cap cas mai de sexe, fent servir aquesta... És que aquest terme és com molt vasto, no? Home, jo veig més vasto un follar que no un sexe. Bueno, quan parlen de sexe, no, la imatge que ve al cap és la del porno. En canvi, si parlem de fer l'amor, d'obtenir plaer, les imatges que ens venen potser són altres, no? I és per això que jo em transporto en aquest marc, no? En aquest espai. Molt bé. I vostè en què és especialista? Doncs jo sóc especialista en la il·luminació del plaer. El meu recorregut vital va començar quan un dia doncs, vaig cometre diferents pecats i vaig quedar-me embarassada. I allò que el nomenaven pecats em vaig adonar que era el millor regal que em podia donar, no, la vida. I... El que portava dins del cos, o sigui, l'estar prenyada o el previ? El previ està prenyada. I és que més enllà de que... Bé, aquí podríeu pensar que això és perquè em vaig quedar prenyada, el de sorpresa eren dos, no? Però què va, és que vaig tenir un multiorgasme en el meu primer coit. Ostres! I és per això que, bé, vaig decidir utilitzar aquest nom, i així és com es diu el meu primer llibre, i també doncs, el meu canal de YouTube. El sorpresa eren dos? Sí. D'acord. I així em faig dir també. Vull dir, bueno, el llibre no l'he escrit jo, com us podeu imaginar, però... No l'has escrit tu? No, jo vaig demanar que me l'escrivissin. Ah, molt bé. Bé, si més no, bé, jo venia aquí a explicar-vos i us portava diferents dubtes que m'han fet arribar. Per exemple, em preguntaven si es podria fer sexe anal després d'haver menjat un burrito picant. Ostres, això ha de ser bastant dur. Jo preguntava que també depenia del burrito que portava, no? Vull dir que al final... I si havies cagat abans de fer sexe, segurament, no? No, això no té res a veure. Ah, vale. Vull dir, si tu després et fas un enema i et neteges bé, no? Però això no ens importa a nosaltres. A nosaltres el que és important és què tenia aquell burrito, no? Què portava el burrito? I què tenia aquell burrito? Perquè els bacteris que tenen aquell burrito sí que poden ser rellevants respecte al teu plaer i com vius tu aquella experiència que hi ha després. Pot ser hasta una mica un consolador? O sigui, un consolador, Sí, algo que et pugui ajudar a tenir encara més plaer? El fet de que sigui un burrito picant no ho trobo rellevant. Vull dir, vale. tu has gaudit també menjant aquest burrito? Sí, segurament. Doncs això és lo important. Si tu has gaudit en el previ, després estaràs més predisposat, no?, a tenir un plaer més profund. Després també tenia una altra pregunta que em deia que si es podria... Aviam, això. Que si es podria cuinar, no, amb el semen. I
Perquè jo tinc diversos vídeos al meu canal de YouTube on explico diferents receptes. Però vostè aquestes preguntes des d'on li han fet arribar? Perquè... Els meus seguidors. Vale. Quan els hi va dir que venia a un podcast, va demanar preguntes i li va fer aquestes preguntes. No, són preguntes que m'arriben. Jo tinc una audiència que em podeu seguir i podeu buscar-me a Sor Pressa eren dos i allà doncs la gent m'envia preguntes i jo els hi responc. Molt bé. Total, que bé, el semen es pot utilitzar molt bé per cuinar perquè recordem, no tot allò que mengem és rellevant sempre cap a allò que passa després de menjar, per tant, sempre que anem a practicar doncs, això que anomeneu sexe, no? Una il·luminació del plaer, és molt recomanable que mengeu coses que també us aportin, no? Us condueixin a això. Aquest plaer. Exacte. Llavors, per exemple, Fantàstic. el post també és important. Si aconseguiu recol·lectar correctament el semen, el podeu utilitzar per cuinar. I una de les estratègies... L'hem d'envasar abans, però... No, i no el congeleu, A més, no, anem a parlar en sèrio. Aquí us diran que el semen no es pot menjar perquè té molts bacteris dintre. Això és perquè no estan alineats, no? amb tots els astres que haurien d'estar alineats, correcte. En el moment que ho estiguin, se n'adonaran de que aquests bacteris no ens afecten a nosaltres. Per aquí diuen, el debat està en la calle, ha d'aparellada adult version, 50 receptes blanques. 50 receptes blanques pot ser que sigui el teu proper llibre? Doncs podria dir-se així que em sembla molt bona idea i ja li demanaré a aquesta persona que participa del xat que endavant. Però que tampoc l'escriurà vostè. No, que si vol utilitzar el títol jo li pago i li compro. I bueno, això seria una mica el que jo portava, no? Molt bé, i bueno, espera, sí, també. Volia parlar una mica d'això. Que va haver-hi una noia que va aconseguir tenir 138 orgasmes en una hora. Això és possible? Vostè ho ha comprovat? No, el que volia animar és que tots els que seguiu aquest podcast, que no us ho creieu, aquestes fal·làcies que diuen. Que sorpresa eren dos, que no es poden tenir més de dos. Vale, que el multiorgasme vol dir biorgasme, no? Correcte. No és. Bé, això era tot el que venia a portar. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, suposo. I no t'he pensat fer més llibres encarats a la il·luminació? Perquè el llibre aquest del qual parlava, vostè parla de la seva vida i de la il·luminació? O només del tema de la il·luminació? Només de la il·luminació. Vale. I dona consells? Sí, jo us recomano que us el mireu. D'acord. Doncs ja ens el mirarem. Fins aquí sorpresa eren dos amb els seus consells. No, les seves respostes a les preguntes que li fan els seus seguidors. Vinga, què passa? Passem a la caixa d'eines. Això he vingut, no? Moltíssimes gràcies. De res. Doncs finalment passem... Dios, que lluny. Sí, ara estem superlluny. Finalment passem a la caixa d'eines. Abans de passar a la secció de la veu del jove, portem els 5 consells pràctics. Avui sobre la regla, que és el que ens hem deixat per parlar. Per parlar així, amb grans pinzellades. Però fes zoom, càmera. És que estàs molt lluny. Ja decidirà adaptar-se. D'acord. Vale. Doncs el primer consell que us dono és fer referència a dir-li regla, perquè ja n'hi ha prou d'eufemismes per referir-nos a què ens surt sang del cony cada mes. D'acord? Ni menstru, ni amiga, ni aquells dies. Tenim la regla. I per algunes és més forta que per algunes altres. La Calle va haver-hi un temps que li deia la tia. La tia? No. N'hi ha que es taquen cada vegada que els arriba la regla i durant tots els dies del període, i n'hi ha que no. I aquí ve el segon consell. És una putada atacar-se. Però si ets d'aquelles que es taca tot i portar 25 compreses, potser podries pensar en comprar-te les calces menstruals o unes compreses de tela, que les compreses de tela suposo que no van tan bé com les calces, no ho sé, no en tinc ni idea. Perquè a més ara seran gratuïtes.
a certes És veritat, farmàcies correcte. a partir de no sé ben El bé 2024 crec que a partir marcava. sí, a partir del 2024 hi haurà certes farmàcies on tu podràs anar i demanar doncs, unes calces menstruals, unes compreses de tela, Així una salvarem copa. el planeta, traient la purpurina i les compreses. Aquí estem. I si no et ve de gust posar-te unes calces menstruals, que a mi m'han dit que funcionen bastant bé, doncs no passa res, és natural tacar-se i quan arribis a casa banyes la taca en aigua oxigenada, que és millor que el Silent Bank i totes aquestes merdes. Sí, bueno, que la ja germa és vanix. que queda una mica marcat, però sí. Sí, però l'aigua oxigenada fa bastants miracles. Sí, per sí, cert. correcte. I l'aigua freda, eh? Sí. Que no utilitzeu aigua calenta, que si no, doncs la marca es queda. Seguim. Exacte. Qual consell? Utilitzes tampons? Deixa-ho enrere, és el tercer. Però bueno. Doncs tercer. Deixa-ho enrere. El tercer consell és que utilitzis la copa. Pel planeta és molt millor i et puc assegurar que per tu també. N'hi ha de diversos tamanys per poder adaptar-se bé i recull molta més sang que un tampó. Jo feia servir 2 tampons al dia aproximadament i ara em trec la copa... Ojalà jo utilitzi només 2 tampons al dia. Som-hi! Sí, sóc l'enveja de... de molta gent. Déu-n'hi-do. Ara em trec la copa al matí i a la nit i faig una pausa a la tarda per respirar, però... i no l'omplo, en cap dels casos. Déu-n'hi-do. Llavors passem al quart consell. Deixant enrere els estris que es poden utilitzar, parla lliurement de la regla. Tens dubtes de si sobre X cosa que et passa amb la regla és normal? Pregunta a les teves amigues si els passa tan bé o vés al ginecòleg a que t'aclareixi certs dubtes sobre el que pot passar. Sí. I a vegades doncs, potser t'ho hauràs d'anar a mirar, potser simplement és una cosa habitual i per la qual no t'has de preocupar. És important simplement xerrar-ho, la comunicació. I finalment, no facis com jo. Tingues un control de quan et ve i quan et deixa de venir la regla, perquè n'hi ha que la tenen religiosament cada 28 dies, però també n'hi ha que ens ve més irregular. I si et sembla estrany el que t'està passant, no dubtis en anar a preguntar a la ginecòloga o en algun punt d'informació, que el coneixement és poder. Totalment, i aquí com afegir, no?, que hi ha les tardes de joves als CAPs, que són els dijous, crec, cada mes 2 o així, i també tens el Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats per anar a preguntar sobre aquests temes també, si et preocupen. Així que ja ho sabeu. Sí, parlant de tots aquests temes, m'agradaria agrair haver nascut ara i tenir tota aquesta informació. Sí, completament, al nostre moment... abast, no? I alhora poder tenir una compresa a la mà i que em preocupi més perquè m'estan veient amb una compresa plena de plàstic, entre cometes, no? Que no perquè m'estic veient amb una compresa. Perquè tinc la regla. Exacte, cosa que abans no, doncs s'havia d'amagar, etc. I inclús hi ha encara moltes cultures que així és, no? Que quan tens la regla ets un ésser brut, que no es pot tocar, i altres que tot el contrari, però vaja. Dit això, tornem al Dia Internacional. Tornem al Dia Internacional del Joc. I recuperem la secció amb el nostre invitat, que l'hem marejat més que ningú, així que ens disculpem de nou. Exacte, el fan més fan del programa d'avui pel xat. Així que, amb tots vostès, Bernat Riu a la veu del jove. Allá van con el balón en los pies y ninguno los podrá detener. El estadio vibra con la emoción de ver jugar a los dos. A los dos. Hola. Benvingut, Bernat. Hola, bones. Com estàs? Exacte. Prou bé, prou bé. Sí? Bona xapa t'hem fotut sobre sexualitat... Sí, jo he anat derivant al programa, jo no he entès en quin moment ha passat el sexe. Jo venia a parlar del joc. Bé, però és tot que... és joc, no? Exacte. També. Al final nosaltres també tenim uns temes que volem explotar. Jo anava a dir... jo vinc a parlar completament del contrari, que és la competició de jocs online. Visca, Una passada a endavant. mi de tema. A part d'això... Però abans de començar a parlar sobre la competició del joc, volem la teva anècdota precària, que per algú estem a joves precàries. La meva anècdota precària. Doncs va passar fa molt poc i, de fet, sort que em No retrasat el portes programa. una del maig? De quan No, de fet no me l'havia pensat en aquell moment. I ara quan em vau tornar a dir, va, ho fem la setmana que ve, vaig dir, hòstia, és que tinc una que Déu-n'hi-do. I és que, jo em vaig independitzar fa poc
Ole. Ole! Visca les joves precàries independitzades. Exacte, visca. Com I- fer-te més precària? Independitza't. No ho dubtis. Exacte, bueno, sí, bueno, o sigui, fa poc vol dir el juliol, i Fa poc. llavors pues, es fan tots aquests tràmits que venen amb la independència i que són pues, molts més dels que t'esperes i moltes coses que no has fet mai, com per exemple canviar el nom del contracte de la llum i el gas. Vale. Us veig amb cara de que no ho heu fet? Sí, la Cora sí, Bueno, has de trucar a Endesa i que t'atenguin... Bueno, Endesa sí, en teoria, i després pots trucar a altres empreses, però si el contracte està a Endesa ja crec que primer has de canviar-te el nom. Sí. I que t'atén una persona I que ojo se amb sent... Endesa, que potser et cobren uns serveis de manteniment durant molts mesos sense tu saber que tenies contractats aquests serveis de manteniment. Bueno, és que ara veuràs la història. Puja una mica al micro, que estic aquí mirant cap a baix. Ala, dale. Bueno, et truca una persona que se sent fatal i tu has de donar les 1001 dades amb 1001 números, amb noms. També són persones que t'atenen que no tenen ni idea de català, de manera que comences a dir noms de carrers en català, el teu nom propi en català, has de deletrejar cada lletra i és un caos. Llavors, bueno, sí, no, això ja de per si ja vaig estar 50 minuts al telèfon amb esperes i demás. Però és que aquí no està la precarietat. La precarietat està en què a mi... Opa! En què a mi S'ha posat nerviós. la meva... Bueno, una persona que és la propietària del meu pis em va donar un contracte de l'anterior inquilí, que era el qual tenia el nom, el contracte de la llum, i que m'havia de canviar aquell contracte de la llum. Fins aquí tot bé, vaig a trucar i, bueno, fins tot bé no, 50 minuts parlant amb una senyora que no entenia res perquè se sentia tota l'estona, però ho vaig aconseguir i vam seguir juliol i agost. Estarem molt agraïts amb el teu... Juliol i agost, tot bé, nosaltres pagant les nostres factures, i a finals d'agost la propietària del pis ens passa més factures. Diguem que el propietari del pis és una persona d'edat avançada, i ens passa unes factures que té ell al seu nom que diuen que del nostre pis, i ens diu que li han passat a ella el rebut de la llum i del gas i que li paguem. Hòstia. I nosaltres com rotllo, oye... Aquí hem estat pagant el llum i el gas, no? Bueno, clar, no vam saltar conclusions encara, perquè, bueno, clar, aquí pot passar de tot. Yeah. I llavors això tenia per duplicar, nosaltres li vam dir, bueno, és que nosaltres ja hem estat pagant el nostre. I, bueno, com que és una persona això d'edat avançada... números? Exacte, aquí està, i aquí ve una classe que jo vaig aprendre de les males maneres de el que és el món de l'elèctrica, i és que sí, que tenen un número que és el CUPS, que és el Código de Identificación de Punto de Suministramiento. A part també hi ha un altre número que és el codi del comptador, que són dues coses diferents però que corresponen sempre un a un. Vale. A no ser que tinguis dos comptadors a casa teva perquè et ve de gust, però així en general un a un. I un està escrit al comptador i l'altre no. Del comptador del gas. Bueno, el del gas està pagar el manteniment d'aquest comptador. Sí, però això et ve en una factura concreta que, o sigui, Vale. et ve dins de la factura aquesta. Els serveis de manteniment que ens van estar cobrant a nosaltres era una altra cosa. tema, sí. Et veig també traumada amb aquest tema, m'agrada. Sí, res, i això. Sí, em vaig estar barallant. I després d'estar trucant Endesa diverses vegades, us he de dir que Després del de la tram Truco. molts cops... si demanes català, sí que, o sigui, t'acaben atenent en català i són persones que se senten bastant millor, que de veritat que això és una cosa que, o sigui, no sentia res, i que t'ajuden bastant. Aquí, petita recomanació. Bueno, perquè vés a saber a quin país està, o sigui, a quin país Sí, tenen sí, centrals sí, telefòniques exacte. aquesta gent. Bueno, també, clar, trucat sempre té les seves coses, i és que primer t'atenen operadors automàtics, Sí. i llavors has de dir com les coses exactament. Clar, jo deia, error en mi factura de la luz. Llavors em passaven a un altre servei automàtic com que deia com que si jo tenia un fallo de subministrament. I llavors em deia, no, tu suministramiento está bien. I jo, ja ho sé! I llavors em penjaven. I torna a començar el mateix. I llavors havies de dir, consulta sobre la facturación de la luz de la calle. Sí, i al pulsa 1 o 2 que et diuen coses que dius, i això no sé què és.
I això, i es va veure que al final, bueno, que vaig fer un canvi de nom de lo que era l'inquilí anterior, però l'inquilí anterior ja tenia nom al seu nou pis, que era el mateix carrer, de manera que tampoc ni la persona que m'ho va fer ni jo em vaig fixar en què era un número diferent. I estem parlant d'un carrer que té màxim 12 números, també us he de dir que no és carrer Balmes. Un carrer que té 12 números és un cul de sac. I llavors jo porto de juliol, agost i fins a setembre pagant a un altre inquilí. Que per sort m'he portat molt ben amb ell. Ell es va quedar amb una cara quadros de que jo, sense ell haver-ho ni sapigut, li hagués pogut prendre el contracte del pis i començar-lo a pagar jo. I llavors més o menys ja ho hem pogut solucionar. Mira, com a mínim no li van tallar l'aixeta, vas pagar. Exacte, no, perquè clar, l'altra cosa era que jo en aquell moment tenia moltes ganes de donar-me de baixa i deixar de pagar, però si em donava de baixa significava tallar-li la llum a aquesta persona amb una possible família i demás, de manera que vaig preferir parlar amb ella abans que seguir fent les coses. A part també, com per privacitat de dades, o sigui, tot el que no estigui al meu nom no m'ho poden dir, de manera que jo preguntava, jo porto pagant la llum d'un pis que no sé quin és durant 2 mesos. Em podríeu dir quin pis és? O sigui, a quin lloc està? Perquè hi havia un moment que no sabia ni si era el carrer davant o on era. I no m'ho podien dir, no m'ho podien dir. A mi em van demanar el número de telèfon i el correu de la noia que tenia llogat els serveis de manteniment perquè no ens havien fet el canvi de nom allà. I jo és que no conec aquesta noia, que és la que vivia abans al pis on estic ara, que no sé qui és. Bueno, sí, al final t'acabes fent un expert. Sí. A base de trucar. Cada cop que penges i tornes a trucar, a part també t'atén algú diferent, llavors com tornes a explicar la teva història. Sí. I a part també hi ha una altra cosa que és la distribuïdora, que això és una cosa que és una empresa diferent. En el meu cas les dues són Endesa, però són dos empreses diferents. Una és la que et cobra la llum, la comercialitzadora, i l'altra és la que te la porta fins a casa. I la que te la porta fins a casa no la pots decidir perquè és qui té la instal·lació a casa. Bueno, això ja és una mica un altre cop la secció d'eines precàries, no me'n recordo com es deia. Uf, Déu-n'hi-do. No, nosaltres ja vam canviar. Que haguem de tornar a parlar de la llum, et cridem. Vam marxar d'Endesa nosaltres. Perfecte. Jo crec que hi ha una anècdota prou destrampant, no?, per sortir de la secció de sexe i començar la secció de joc. Doncs vinga. Hemos venido a jugar. Exacte, mai millor dit. Per tant, què ens portes? Res, bueno, jo vinc en la qualitat de joc, de friki del joc, o no sé exactament. Ens agrada. Jo us porto anècdotes, m'ha semblat prou graciós, us portaré dos escàndols del joc competitiu online. Llavors, si voleu, començo per la del Minecraft. Llavors, jo aniré explicant les coses per persones que no estiguin gens iniciades en aquests mons. Jo crec que vosaltres dos em podeu servir com a... Sí, jo no. No, clar, és veritat, Paula. Hòstia, Tortilla Land, demás. Bueno. Jo soc fiel seguidora de l'Ibai, i llavors jo totes les coses que tinguin a veure amb el Minecraft tinc una miqueta de... Vale, molt bé. Jo soc un 0 a l'esquerra. Tenim el millor dels dos mons, llavors. Fantàstic. Tu jugues molt al Minecraft? Jo jugo molt al Minecraft, bueno, últimament no gaire, però sí que és dels jocs que més he jugat, i a part ja fa molts anys que va sortir, fa molts anys que he jugat, i la veritat, bueno, és un dels jocs més macos de la història. Què és una cosa que anava a dir ara? Bueno, no és un escàndol en el joc de Minecraft de Tortilla Land, per exemple, sinó que és de Minecraft competitiu speedrun. Vale. Què tal aquesta paraula? Fatal. No, que és que fan que corren ràpid. Sí, fan salts i coses, o sigui, fiquen com circuits ràndoms al Minecraft. No. Això és aquestes... Calla, jo crec que sí. Això no és el que tens un truco del mando que et fa anar molt més ràpid? Cap de les dues coses. Tu, Paula, estàs dient com el parkour, que sí, que el Minecraft es fa com que posen com un recorregut. Que són molt màquines fent això. No és el parkour. Speedrun no és específic del Minecraft, és una cosa que es pot fer en qualsevol joc i que la gent ho fa en molts jocs. I és bàsicament passar el joc que vulguis amb el màxim ràpid possible, o sigui, menys temps possible. Llavors, per exemple, la gent ho fa amb jocs clàssics com el Super Mario o jocs així com
més de plataformes en què pues, lo màxim ràpid vol dir pues, això, anar pel recorregut lo màxim ràpid. Però Minecraft, pels que ho conegueu i pels que no, és un joc superobert, és un joc de món obert que la gràcia és fer la teva vida. Sí. L'únic que sí que té un objectiu final, que és matar un drac que hi ha a una dimensió alternativa que has d'entrar a través de portals i demás vaines. Jo no en tenia ni idea, jo em pensava que simplement la gent es divertia allà construint. Fotent quadrats i Sí, és que això és el principal, però a part també té un endgame, una part de passar-te el joc. Llavors, pues, com que és un joc tan popular, de fet, anava a explicar també una anècdota que és que els 4 jocs més venguts de la història, no em diríeu, bueno, no sé si em sabríeu dir quins són. Jo crec que el Call of Duty... Grand Theft Auto, efectivament. Call of Duty? I el Call of Duty crec que està en 5ª o 6ª posició. I FIFA depèn de si comptes les edicions separades o no. Home, Mario, el Mario del qualsevol tipus de Super Mario... Estava pensant, en haver-hi tants Marios no destaca. Jo estic pensant, sí, no, en jocs, diguem, una edició del joc. Jo crec, la gràcia d'aquesta llista és que són... Tinc els 4 primers i són els 4 jocs més diferents que us pugueu imaginar. El primer és el Minecraft, després va el GTA, després va Tetris, el Tetris de tota la vida, Hauria d'anar primer, tio, el Tetris. i després va el Wii Sports, que són com completament diferents entre ells. Però perquè també la Wii quan va sortir venia amb el Wii Sports. Tothom tenia el Wii Sports. Sí, no, vull parlar del Wii Sports, era veritat. Amb això deu venir, saps? Heavy. Sí, bueno. Bueno, està entre els més d'esto. Anyway, això dato curiós de com menys es poden assemblar els jocs més famosos. I llavors, això, doncs, els speedrunners el que fan és això, és bàsicament estar hores i hores i hores practicant i fent el mateix joc. Llavors, el Minecraft és un joc que té molts factors aleatoris. O sigui, la generació del món sempre és aleatòria, de manera que pots estar hores i hores i hores, que no fa falta que, o sigui, com que pot ser molt bo, però que si no et toca les coses d'aleatòries que t'han de tocar per poder anar ràpid, no importarà si ets molt bo o no. Llavors la gent fa... Ja hem fet un jaque mate l'espeedrun al Minecraft. Ja hem fet un jaque mate. Bueno, és un joc poc agraït, però la gent ho fa igual. Però perquè aquí la gent es matxaca molt. De fet, i això, doncs aquesta gent es passa hores i hores fent streams de 6 hores allà davant. De fet, he posat un vídeo que és prou divertit. A veure si és el primer. És dels que s'havien de descarregar? Sí. Vale. What's wrong? I did it. You did what? World record. Larry, you got the world record. Oh my God, you got the world record? Oh my face. Oh my God, I knew it was coming. Oh my God. Hey, bud. Oh my God. What'd you get? What was your time? Oh my God. 1:38.28. Oh my So God. 11 seconds or 9 seconds? Oh. Guess who's number 1 in the world? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Well, you've been flirting with it. You've been flirting with it. Oh, I love you. Awesome. I knew this was coming. I knew this was coming. Good for you. Oh my God. Però d'això que t'esperes com que, hòstia, que està tancat hores, tot nits senceres, doncs que esperes una cosa que no entenen la majoria de casos, Sí, doncs en aquest a veure cas, uau, que estan felicitant-lo per haver aconseguit el Sí, que rècord del inclús món. estan seguint-lo, no? Llavors, en l'stream i tot. Sí, clar, exacte. Han Que entrat... maco. A mi em preocuparia, però, o sigui, tenir una persona, sigui quina sigui, tancada a l'habitació dia i nit perquè està jugant a un joc, a mi em preocuparia bastant. On vas? Això, Sí, jo crec que... Sí, jo ho he anat revisant. Digues. Felicitacions als pares que realment, fins i tot tant gent com nosaltres, que diguem que som joves i precàries, ens costaria igual veure fent les nostres filles. Fort. Bueno, ens posem llavors ja al grano. Vale. Hi ha una cosa per fer pels speedruns del Minecraft que és 100% necessària, que és, pels coneguts del Minecraft, negociar, fer barter amb els piglins, que són un bitxo que trobes a l'infern, vale? Hi ha un bitxo que trobes a l'infern... O sigui, ha començat a parlar un idioma que no he entès per res i representa que ho està explicant per la gent que no en tenim ni idea. El Birgling, els Sparkles... Els Sparkles. És de Mordor, aquest idioma, o com va? Bueno, és de l'infern. El Hobbit.
Primer he donat les paraules tècniques i ara faig l'explicació. Bàsicament, has de o sigui, hi ha com uns bitxos que tu els hi dones or i et tornen I les Pringles? diversos elements. Et tornen diversos ítems, dels quals només et serveix un. Ok. Llavors, tu has de donar molt or per tal de que, doncs, per probabilitats, et donin el que tu vols. D'acord. Vale. Llavors, això entrarà en joc més tard. Ara presentem el nostre amic youtuber molt famós, té 15 milions de subscriptors, que es diu Dream. Dream. Paula, no sé si estàs més enterada. És un youtuber molt famós i fa moltes coses, moltes d'això, de saber-ne molt de Minecraft i tal, i aquest noi feia... És americà o... És americà, crec que sí. No parla... O sigui, és de la comunitat... No és de la comunitat hispanohablant. I llavors aquest jugador estava provant d'aconseguir el rècord del món, l'espeedrun del món del Minecraft. I va arribar un stream en què el va arribar a fer i no el rècord del món va quedar quart, però que continua sent una marca molt forta. I fins aquí tot bé, fins que un altre usuari va agafar i va dir: aquest noi té massa sort amb els trades dels porquets aquests que acabo d'explicar. I aquest noi, aquesta persona, es va dedicar el de l'or que li torna... El de l'or que torna. O sigui, aquí diguem que el concepte clau és que hi ha un factor de sort i és que hi ha vegades que funciona, vegades que no, i depèn, i té unes probabilitats establertes pel joc. Vale. I l'usuari va dir: aquí hay gato encerrado. Aquí hay gato encerrado. I ho va dir tan fort que va dedicar-se a mirar els 6 hores de stream. De fet, va estar mirant, crec que 6 streams diferents, 6 live streams consecutius diferents, i va estar recomptant tots els diguem, els drops que tenien aquests bitxos. I va arribar a la conclusió que tenia molta sort. Llavors, això li va donar a la comunitat i diguem que els responsables de la web on es pengen tots els rànquings van treure un paper, i ara ho diré ràpid, però és el seu, un paper matemàtic de probabilitat i estadística de 29 pàgines dient que aquesta sort era massa sort com perquè això fos real. Dios mío. Hola. I llavors ara aquí entrem en un món de les matemàtiques molt fort. O sigui, perquè clar, tu estàs acusant algú no de fer alguna cosa impossible, sinó de fer alguna cosa tan poc probable que és impossible. Ja. Uau. Llavors la cosa està en què realment la sort que va tenir correspon a una probabilitat entre 2 per 10 a la 22. Dios mío. Estem parlant d'un 10 amb 22 zeros darrere, un 2 amb 22 zeros darrere, de que això et passés. I a part, l'estadística no és tan fàcil, perquè també... 22 zeros darrere, sí, això és una probabilitat molt, molt baixa. I a part també unes demostracions per compensacions que li podien donar. Què vol dir compensacions? Vol dir que potser ha tingut molta sort, però potser hem tingut molta sort en aquests streams, 6 streams, però no estem contemplant que potser hem agafat 6 streams on has tingut molta sort dels 50 que has fet, de manera que potser no has tingut tanta sort. Anyway, el nostre amic Dream després va contractar un bufet de matemàtics per fer un paper contrarrestant aquest altre primer i dient... Li val tant la pena? Sí. Sí, és una persona molt famosa que viu d'això, que va arribar, i amb tot aquest tipus de compensacions va arribar a dir que ell tenia una probabilitat de 8 per 10 a la 10. O sigui, de 22 hem baixat a la 10. Compensant en què, això, que potser hi havia molts streams, també compensant en què hi ha molts jugadors fent tots aquest tipus de streams i tal. Clar, també, perquè us feu una idea d'aquest 8 per 10 a la 10, la probabilitat de que toqui la loteria és molt baixa. Però, si féssim aquesta compensació, és molt més alta que això, no? Clar, la compensació de que algú li toqui la loteria, tota la gent que compra la loteria, és 1, perquè sempre toca la loteria. Sí. De manera que estem parlant de que amb una compensació encara té 8 per 10 a la 10 probabilitats de que no surti. Potser
potser sí que no m'havien de convalidar estadística. No, és que això és estadística avançada. I He tot... perdut una mica Va haver un la debat a concentració. internet sobre tot això. És que la carrera de mates no et val per entendre-ho ara mateix. Més de les 11 de la nit, saps? Exacte. Anyway. No, però, en plan, em queda com clar el missatge, jo crec. Com que molt loco tot plegat. Molt loco, al final se'l va acabar expulsant i considerant de que no. També, com per posar en perspectiva... Però no pots fer trampa, és un joc, saps? O sigui, la cosa era que es deia Pinta que va que sí. hackejar el joc. O sigui, que va Ah, que hackejar... va hackejar. Sí, sí, hackejar el joc és una cosa que es pot fer, igual Vale. que qualsevol joc online. I es veu que va fer això. Per posar en perspectiva, per posar en perspectiva, vaig veure un vídeo on que una persona comparava tots els rècords de jocs de sort de casino, Vale. quin era el rècord de coses amb més sort que havia passat mai. I la majoria de rècords de jocs de sort, diguem, blackjack, pòquer, tal, de rècords de sort estaven entre 10 a la 10, 10 a la 11. Estem parlant de 10 a la 22, que és el doble. Ja. I la persona que ha tingut perquè és més sort és mai... elevat, no? Vull dir que encara és més. Clar, El és doble. el doble de l'evasió, exacte. Sí, sí. La persona que ha fet mai una jugada més forta és una senyora que es diu Patricia al joc de craps, que bàsicament és un joc de tirar els daus tantes vegades, o sigui, tires els daus i no vols que et toqui un set, i tu tires fins que et toqui un set, i va tirar els daus 134 vegades, i això és una probabilitat de 1 entre 1,4 per 10 a la 12. Vale. Diguem que en cap lloc proper al que va tenir el Dream, de manera que se'l va considerar trampós. I aquí no ve l'últim giro final, ve en què la persona que es va dedicar a fer tota aquesta investigació... M'he oblidat lo del senyor, l'usuari random. Que Ah, clar. No era un usuari random, estem parlant d'una altra persona que també estava a la comunitat de speedrunning, tipus... Aquí la gent li fa casa a la gent, que és algo És que a important. mi ja m'ha estat a punt de patar el cap amb tots aquests números. El giro final d'aquestes persones era que l'usuari que va denunciar el Dream es diu Mind Revenger i el van pillar també hackejant el seu propi joc. Bravo! També hi feia exactament el mateix, que era hackejar una mica les probabilitats. I llavors, com que ell hackejava, sabia que l'altre havia hackejat i bueno, mare O meva. se li va acudir la idea després. Així que així està la cosa. No, Déu-n'hi-do, la història. Vull Jo també us dir, porto una vida- història dels escacs, però realment hem estat una estona. No sé Com anem? com anem de temps. Pots explicar-la per sobre, de forma resumida? Oh. La història dels escacs té la seva diversió, també. Aviam, a veure, de perduts al riu, no? Feia molt temps que no fèiem joves precàries. Jo vull escoltar la història dels Jo escacs. també, la vols és que... explicar? És prou famosa també la història dels La escacs. vols explicar? El titular, sí. Pues vinga. La puc explicar. El titular I als és escacs que hi ha molta gent que ara li agraden molt. Des de o sigui Gambito que de fantàstic. Gama... està van bé. acusar Bueno. un dels competidors de tornejos mundials de portar alguna cosa posada pel cul que donava indicacions en morse de quines eren les millors jugades. Molt bonic, no? Això és una acusació completament infundada. Bueno. Però ara us explico la història, aquest és el titular. La història és que hi ha Pel un... cul havia d'anar... Amb morse. Completament infundada, i jo us explico la història, però va ser un meme per internet que va rolar bastant. Home, Llavors, Però què va potser passar? aquí... Que quan es va xupir i tal se li va notar... No, O sigui, ai, m'he provat molt. cap mena de cap Morse. mena de fundació de l'això. Jo us explico ara els Aleatori. fonaments. El campió mundial dels escacs es diu Magnus Carlsen, Vale. que ja em dius tu, si et dius Magnus, o sigui, estàs Has de ser destinat campió. a Estàs ser destinat a ser el campió campió del mundial món. dels escacs. Bueno, Completament. i és un tio que porta des dels 13 anys sent campió mundial, una persona que ara mateix és, diguem, la cara dels escacs, super majo, tothom li cau bé, les marques D'escacs. bueno, la marca d'escacs online és patrocinada per ell i la veritat és, bueno, és un tio molt fiat i que pues, guanya tot. I després, diguem que es va enfrontar un dia amb un altre noi que es diu Hans Niemann. Aquest Hans Niemann, El Hans Niemann no anava per guanyador. Hans Niemann és un streamer americà que també Que és juga bo. a escacs El tio, online. diguem que no és dolent, el tio és molt bo, no és campió mundial, però que el tio estava pujant moltíssim com per arribar als tornejos més alts de la competició. Sí, bueno, clar. I si voleu posar un vídeo del personatge, és un vídeo que us he passat
És el que també s'havia de descarregar? Crec que sí, sí. How is he so smart? You start out with a masterpiece. How would you summarize it? Chess speaks for itself. Is it something special doing this against Magnus, Hans? How am I this fucking good? Get fucking down and bow down! I feel kind of bad that the one thing I'm focused on right now is... No! És que tenim els micros apagats. Ara. Bueno, ja en teoria s'ha vist, és un personatge que és streamer i que és bastant escandalós en general. Però jugant a escacs presencial amb el senyor aquest també es posava a cridar com si estigués un Bueno, aquí acabem de veure una partida que estava presencial que no crida però sí que comença a donar cops al comptador de temps. Sí, mira. És peculiar, això està clar. A veure, estem parlant del món dels escacs. Adéu. No, aquí és spoiler, aquí és spoiler. Get fucking Anyway, què passa? Que també hem de dir una cosa que està... que no sé si tothom sabrà, però que en el món dels escacs competitius és més fàcil, o sigui, no estem parlant d'estratègia, ja estem parlant quasi de memòria, de saber quines són les millors jugades i quines no. I una cosa que passa és que amb les blanques és molt més fàcil guanyar que amb les negres. Serà molt enfadat, Exacte. Amb les blanques és molt més fàcil de guanyar que amb les negres. Per què? Perquè tu comences. Llavors tens molt més domini de partida. Jo no ho sé molt. No sé escacs professionals, algú altre us podria explicar més. Jo vaig fer escacs als 5 anys. Hòstia, doncs digue'ns tu, llavors. No, vaig fer escacs als 5 anys. Amb 5 anys em va avorrir. He avorrit els escacs per tota la vida. No m'interessa. Vas arribar a l'Enroc? A l'Enroc vas arribar? No, és que era una extraescolar random. No sé. Doncs Un és més saludo fàcil al guanyar. profe d'escacs que ja el van fer fora per arribar tard. Segur que ens tenim. És més fàcil guanyar amb les blanques que amb les negres, de manera que els tornejos normalment són més d'una partida en les quals la majoria de partides vas canviant de blanques i negres. I tu quan jugues amb les negres el que aspires normalment és a fer taules, que taules en els escacs és empat, que poden passar de diverses maneres, com si cap rei pot matar l'altre, o si ofegues el rei, que és una altra cosa que passa en els escacs, fas taules i és empat. Llavors, quan estàs en les negres has d'aspirar, normalment aspires a empatar. Ja és un bon resultat. Jo crec que a nivell més professional, no? Sí, estem parlant de nivell professional. Vale. Llavors, diguem que a la FTX Crypto Cup, el primer partit que juguen Magnus Carlsen, que ara s'ha vist que aquesta empresa està sota jutjat per ser estafa. La FTX Crypto. El primer joc en contra, estem parlant de Magnus Carlsen jugant amb les blanques, el millor jugador del món jugant amb les blanques, i Hans Niemann. Amb les negres guanya Hans Niemann. Què fa el guanyar? Poseu el vídeo, i és el que hem vist abans de l'entrevista. El tercer vídeo seria. Vale, doncs ara espera't. Ara tenim aquí el José Mourinho. This is the most simple and he's resigned. Wow, what can I say? What a result. Phenomenal, right? Phenomenal. What a result. Yeah, you said it, David. Incredible start to the day for Hans Niemann, the lowest rated player in the tournament, with the black pieces, a win against world #1, Magnus Carlsen. And now I'm curious to hear some reactions from Hans in Miami. Hans, yesterday was a terrible day for you, and today you start out with a masterpiece. How would you summarize it? Chess speaks for itself. Is it something special doing this against Magnus, Hans? No sé si ells ho han sentit. Jo crec que sí, perquè ho estem sentint. Bueno, estem parlant de que aquesta persona que crida a tots els seus streams acaba de sortir de guanyar el millor jugador del món amb les peces negres, i li han preguntat, ahir vas tenir una començada molt dolenta, avui acabes de guanyar el millor jugador del món, què opines? I diu, chess speaks for itself, els escacs parlen per si mateixos, i se'n va. Sí. I llavors a partir d'aquí l'internet es va tornar loco.
home. No hi ha cap mena de prova de que hagi, diguem, fet trampes, però diguem que els fets eren prou... Però no ho acabo d'entendre. Qui ha fet trampes? El que l'acaba de guanyar o el que és el millor del món? El que ha guanyat. El que ha guanyat. Per què? No hi ha prova... Bueno, pues, pel que acabo d'explicar, doncs que Perquè és guanyar amb les negres és impossible molt passar, difícil. O sigui, diguem Per què que... diu aquesta frase, llavors? Està delatant. Chess speaks for itself. No, bueno, ell ha dit, els diu escacs res. parlen per si mateixos, no diu res. No diu res. No diu res i se'n va tan tranquil. Això donaria per un capítol de crims? Anyway, Carles Porta... aquestes dues persones es van tornar a trobar a un altre torneig. I, diguem que, mira, en aquell moment, el Magnus portava 53 partits sense perdre. Quan dic partits dic jocs, no sé com es diu. Partides. I llavors el Niemann el va tornar a guanyar una altra vegada. Què? Després de la victòria del Niemann, el millor jugador del món va retirar-se i va publicar al seu Twitter el vídeo del Mourinho. José Mourinho. Aviam què diu el José Mourinho. Really not to speak. If I speak, I am in big trouble. In big trouble. And I don't want to be in big trouble. I prefer really not to speak. Big Trouble és un problema molt gros. Vale, sí. Si parlo, estic en un problema gros. No, és que també hi havia els subtítols aquí dalt. No sé si arribes a llegir. Va publicar aquest vídeo al seu Twitter sense dir res més després de retirar-se del torneig. Déu-n'hi-do. Llavors, clar, ningú ha comprovat res. Llavors, la sospita principal, la conclusió, era que li havien dit per morse pel cul. No, tot això ja és meme d'internet. No hi ha cap mena de prova, ni que hagi fet trampes, ni de res. Un escrit de 29 pàgines. No, no tenia cap amb operacions matemàtiques elevat a la 22. I fins i tot aquests dos es van trobar un tercer torneig en el qual, després de la primera jugada, era un torneig online aquest, després de la primera, o sigui, diguem que van fer el Niemann va tirar la primera jugada i el Magnus es va desconnectar directe i es va retirar del torneig. Després de la primera jugada. Després de la primera jugada. Igual feia joc brut. O la seva criptonita, no? En plan, com... A partir d'aquí, aquest és l'escàndol i llavors va haver-hi tot el meme d'internet que aquest noi està fent trampes, com ho podia fer, i una de les conclusions va ser que es podia posar alguna cosa. Deixem conclusions obertes pels nostres seguidors. I després de tantes trampes, proposes alguna llei random relacionada Proposo alguna amb llei. el món del joc? Revisió anal dels jugadors. No, és broma. És broma. No portava cap llei preparada, això sí que no és veritat. Ens te l'he metat ràpid, vinga. Una llei del joc. Obligada, no sé, què? Una hora de joc al dia per tothom. Vinga, sigui del joc Sense que sigui. Exacte, sigui el joc que sigui. L'important és que no serveixi de res més enllà del propi joc. I el propi benefici M'agrada. emocional. El plaer, no? Al final. Sí, el plaer. Hòstia. Tot queda relacionat. Uau. El principi i el final. Vale, Bernat. Doncs moltes gràcies, Bernat, per haver Moltes gràcies a vosaltres. per parlar-nos dels jocs, dels escacs, Sí. I passem finalment a la última secció. Sí, no? Doncs... Mare, has el pensat? rotllo. A veure, no me'n sé tants. A veure, diré el meu i diré... Pues jo què sé, cranc. Vale. Doncs bé, avui ens hem deixat el meu estoig, per tant no tenim ni els paperets de l'horòscop ni res, però li hem demanat al Bernat que pensi 2 signes del zodíac per poder fer l'horòscop. I abans que els digui, tot i que no els pots canviar, has de saber que nosaltres a l'horòscop desitgem mala sort als signes. No pot ser, tio. I és mala sort per fins al següent programa. No, perquè els que havien tingut mala sort l'últim programa, vale, imagina't el que han tardat. Hòstia, bueno, de mala si fos sort. el següent a prop. Sí, aviam si és veritat. Bueno, pues ens comença amb cranc, vinga. Cranc. Ja.
Cranc, que aquesta setmana serà complicada per tu. Et trobaràs amb que l'amor no fluirà de la manera que tenies pensada. A més, hauràs d'anar més d'un cop al metge per veure si aquell mal a l'esquena que tenies, que et feia una punxadeta, pot arribar a ser una mica més, però no passa res perquè esperem que el proper programa estiguis una mica millor i ja està. No sé què més dir. És estupendo. I el següent... Que jo he dit primer l'altre, com perquè traïssis tota la bilis amb el primer. Vale. I l'altre? L'altre és... Jo soc balança, que és el No! que és actualment. Tens la Vés a la sort que merda, som dos tio. i que jo no sóc balança. Aviam això com... Perquè diuen que cantis una mica. Sí, Bernat, canta una mica. Que canti una mica. Ostres, no ho sé, que em demanin una cançó. Bueno, aprofitant, balança... Malauradament, aquestes setmanes no es poden definir quanta mala sort, o sigui, quan durarà aquesta mala sort, però sí que el que tinc clar és que tindreu bastants problemes relacionats amb l'esfínter. Amb l'esfínter, Dios, no era l'única part que tenia segura, tio. Em sap molt greu perquè no només es tracta de l'esfínter, sinó també de tots els problemes relacionats amb utxes. D'acord? O sigui, tot el Utxes que... en català correcte, no? Utxes en català espanyol. Vull dir, tot el que tingui a veure amb els calés vale, es veurà... Amb el canuto. Es veurà bastant ajustat, no? Malauradament us venen dies d'haver-vos d'apretar el cinturó i d'escurar les butxaques dels vostres amics, veïns. Això ho has fet expressament perquè ja estem al mes de balança? Sí, bueno, perquè és el meu, sí, efectivament. El mes. Vale, dit això, Bernat, t'han dit la... Me fui pel barrio. Però bueno, és que a veure, això és una cançó que canto amb la banda, amb la Big Band d'Antàrtida, que és una banda de la qual formo part divendres que ve a la plaça Major de la Vila, concert. Llavors coneixes la Berta Batiste. Exacte, sí. Vinga, tot Barcelona connectat. Fum. Joves precàries. Exacte, connectant el món. Doncs esperem que tinguis moltíssima sort en I no canta. I no que canto. canti. És que... Perdó. Home, és que aquesta cançó em sento sol sense la banda darrere. Jo crec que algú de la banda m'ho ha demanat, però si no, no ho diria. Com és la cançó? És... Pa'l barrio, yo quiero, I wanna come back. Bueno, i serà la primera que la canto, al barrio. Si voleu veure-la de veritat... Sí, jo crec que ja si em voleu veure. A la plaça de la Vila, divendres següent, i l'hora suposo que a les 8, alguna cosa així. Dia 6 d'octubre, Dia 6 a les 8 a la plaça de la Vila. Per l'ocasió de Festes Majors de Sarrià, exacte. No, a Sarrià. A la plaça de la Vila de Sarrià. Sí, exacte. Bueno, sí que, clar, jo dono per suposat, però no, plaça de la Vila de Sarrià, per l'ocasió de Festes Majors de Sarrià. Sarrià tampoc, Sarrià, no. Bueno, però és que Gràcia ho diem, vam posar la nostra força. No, jo també, no us preocupeu per això. Vale. Molt bé, doncs ja sabeu, Festes Majors de Sarrià, aquest cap de setmana, no el següent. Donem per aquí per finalitzat el programa. Gràcies a les que ens escolteu, a les que ens comenteu pel xat, a les que ens escolteu al YouTube, a les que ens escolteu a l'Spotify, a les que ens seguiu a l'Instagram i a les que no us acabeu els programes. Gràcies també a vosaltres. I gràcies a l'Ateneu pel material, la confiança, l'espai. I ens veiem molt aviat amb l'últim programa de la temporada. Exacte. I ja vindran noves notícies per la següent. Vinga, adeu. Ja està. C'est fini. Us ho he allargat molt. No. Ei,